Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, terapeuta especialitzat en hipnosi clínica, i avui convidar a un esdeveniment que tindrà lloc el proper diumenge, dia 27 de juny, a les 7 del vespre. Es tracta d'una sessió de grup, una sessió oberta, gratuïta, per tal de tenir recursos ara que precisament sembla que hauria d'arribar al millor temps. Ara s'han començat a obrir els camins, les carreteres de la circulació, s'està desconfinant a la gent, i comença el període que cada any molta gent anhela, que és el període de les vacances. Doncs bé, el que jo proposo és un exercici per tal de treballar l'estat de calma. La calma és diferent de la relaxació. Una cosa és saber-te relaxar, perdre la tensió, l'altra és estar en calma, viure la calma o mantenir-te en calma. Llavors, en aquesta sessió del proper diumenge, dia 27 de juny, el que farem serà treballar bàsicament amb el sistema parasimpàtic, que és el que treballa descomprimint el cos després de les tensions que provoca el sistema simpàtic per tal de resoldre la situació en la qual estiguis en aquell moment. Llavors, a partir d'aquest treball amb el sistema parasimpàtic, amb la calma, en recuperar els teus recursos propis, cadascú té uns recursos diferents de calma, la manera que tens tu de sentir la teva calma, llavors la podràs fer servir, és un exercici, és una experiència, en definitiva, que et servirà tant si te'n vas de vacances, perquè així gaudiràs, realment les podràs gaudir amb més profunditat. No sé si t'ha passat mai que te'n vas de vacances i acabes més nerviós que com havies començat. Doncs bé, amb una mica de treball de l'estat de calma, amb aquesta experiència que t'ajudarà a conèixer-lo millor i a regular-lo millor, doncs la podràs viure aquestes vacances d'una manera més positiva. Si segueixes treballant, doncs què hem de dir? O no tens feina, doncs bé, com a mínim et servirà per viure aquest temps, aquest canvi de cicle que és l'arribada de l'estiu, que ens afecta a tots a nivell hormonal, però sobretot a nivell social, i viure'l de la millor manera. Llavors, en aquestes sessions s'hi reuneix tant gent totalment nova, que acaba d'arribar, que inclús a vegades no saben molt bé el que és la hipnosi, com hi ha tota una sèrie de persones que fa temps que estan seguint aquestes sessions obertes i que tenen una mica més d'experiència, però això no importa, no té cap mena d'influència i la sessió es pot gaudir tant si ja saps que és l'hipnosi com si serà la primera vegada que l'experimentaràs. De fet, és un ambient, jo crec que idoni perquè bé, és més familiar, tot és una mica més distès. Com deia, per tercer cop, el diumenge 27 de juny a les 7 del vespre. La manera d'accedir és ben fàcil. En aquest post deixaré un enllaç per qualsevol dubte que tinguis, per qualsevol reserva, per qualsevol pregunta. Hi ha dues maneres de fer-me-les arribar. D'una banda, em pots enviar un e-mail al correu info.focushumà@gmail.com. De l'altra, pots visitar la meva pàgina web www.miterapia.info/Ramon Riera amb majúscules i allà trobaràs un formulari que podràs omplir-lo per tenir notícies, una mica la newsletter, totes les activitats aquestes que vaig realitzant, de sessions de grup, etc. Et deixo també en el post, en el text del post, un enllaç a les altres sessions que he anat fent, algunes de les altres sessions que les pots fer servir com un àudio hipnòtic per tu mateix, per tu mateixa. Res més, que tinguis un bon estiu i ens veiem a la propera sessió o al proper videopost. Avui ha sigut, o sigui, la primera part és que no notava el cos. O sigui, és que no notava el cos per res. O sigui, era la meva ment, la teva veu, amb un no res. I ha sigut brutal. Jo avui físicament he notat que m'inflava. O sigui, com si fos un globus. Com si fos un globus tot jo i les mans se m'anaven inflant i jo, però que gordes estan, no? Vull dir, era com molt raro, però sí, molt relaxat, de veritat. Sí, anàveu canviant, quan sortien els diferents espais, anaven canviant d'espai, més o menys. Yo he visitado muchos sitios, Bueno, està guai, està bé perquè és allò, és viatjar, no? Sí, gratis. De gratis, exacte, i gratis. Sí. I més, ara no, ara que no ens deixen. Ara que no ens deixen. Para mí, Ramón, todas las historias que has contado
era justo lo que necesitaba escuchar Wow. en este momento. O sea, era como si me estuvieses leyendo la mente. Cosas que he estado experimentando y sintiendo estos días, justo yo misma reflexionaba sobre ellas y llegaba a unas conclusiones parecidas a las que tú contabas, y era como que necesitaba esa voz dentro de mí diciéndome esas palabras, y me ha gustado muchísimo. Era como si justo lo hubieses preparado para este momento mío que yo necesitaba. Luego lo que decían ellos de viajar, he viajado con un lujo de detalles en las sensaciones. Sí. Increíble. Y sonidos y todo. Sí. Sí, ha habido un momento que estaba en ese lugar que tú decías de paz y estaba recogiendo moras, ¿no? Entonces sentía la textura de la mora, sentía el sabor de la mora, era todo un lujo de detalles. Era muy xulo. No, a mi m'encanta perquè quan estàs en estat hipnòtic i vas parlant, vas veient coses que dius, uala, i això estava aquí. O sigui, una altra vegada que vas fer una de l'autoestima i ens miràvem al mirall, no me'n recordo, però també va ser com molt sorprenent de, uala, i això és el que veig aquí, o no sé, a mi m'encanta. Que guai. I t'ajuda inclús a conèixer-te. Clar, una mica és com la idea final, una mica també, no? Molt interessant. És guai, és molt xulo. Fas molt bona feina, Ramon, de veritat. És molt interessant, això, però molt. Que sí? Ui, a més que estic... Porta benestar la gent, encara t'ha d'omplir més. Clar, i a més aquestes coses... El que ha passat avui amb la Maria Jesús, no? De dir, altra incògnita, saps? No? Però total. No? I això, el que dius tu, portava benestar una mica, dius, saps? Que, no sé, és molt xulo. La professió m'encanta.